aviat farà un any, o fa un any, que hem obert la biblioteca, i al llarg d'aquest any han sigut moltes les persones que s'han sobtat o que han mostrat sorpresa o que ens han preguntat fins i tot que com és que fèiem determinades activitats o fèiem determinades accions a la biblioteca. Aquesta biblioteca, una mica el que hem anat pensant, el projecte que hem treballat, és que es basi molt en l'autoaprenentatge, en el coneixement i la formació, sobretot si pot ser d'una manera vivencial, d'una manera experimental, d'una manera manipulativa. Així ho hem fet, per exemple, muntant un planetari, fent sabons, descobrir la natura que tenim a l'entorn. Intentem treballar-ho amb les famílies, perquè les famílies en general tenim poc temps per aprendre amb els nens, tenim temps de fer moltes coses però no d'aprendre. També fem foment de la lectura. Els clubs de lectura en aquest moment hi ha 3 en funcionament i aquesta setmana propera, aquest mes de maig, encetem també un grup de conversa en anglès. Club de lectura infantil, club de lectura fàcil, club de lectura d'adult. Què és per mi la biblioteca? Caram, és moltes coses. És un espai de cultura, de coneixement, un espai social, de trobada, per fer poble, fem activitats on ens donem a conèixer el que tenim, com som, i un espai també de repòs i de tranquil·litat. No ho sé, moltes coses, tot això i molt més, esclar. La biblioteca és un lloc de trobada d'aquí, del poble, on hi venen tant gent gran com joves, com nanos, famílies. Penso que és un lloc on te pots trobar de tot, tant si t'agrada llegir com si vols escoltar música, pel·lícules. Ja no és allò un temple del silenci, sinó que una miqueta és això, no? Has de trobar el teu lloc. La biblioteca no som les 3 persones que treballem aquí, no són els polítics que tenim per sobre nostre, la regidora de Cultura, l'alcalde, no ho són ells. La biblioteca és del municipi, per tant sou vosaltres els que ens heu d'exigir, els que heu de demanar allò que voleu que sigui la biblioteca. Nosaltres us hem fet al llarg d'aquest any una mostra de les possibilitats que tenim. A partir d'ara el que ens agradaria és que fóssiu vosaltres els protagonistes de la biblioteca.